Buenas, hola, maques. Mira'm, una coseta. L'altre dia em va demanar una amiga meva, d'aquí de Sitges, bueno, una amiga meva, aviam. Jo dic amiga, però no s'amiga. És un noi. Però nosaltres, entre nosaltres, es diem nena, guapa, preciosa, linda. M'entens? Aquestes coses que es diuen les mariquites d'aquí de Sitges. Precioses totes, oi? Bueno, però m'han dit que volia, estava preocupada, una mica amoïnada. Una mica com eixerida, com eixerida no és la paraula, no. Com seria? Bueno, hasta el coño, m'entens? I volia saber si, perquè diu, esclar, l'altre dia vaig fer una mica de marranades, m'entens? Això que es fa amb un altre, eh? I no va posar molta seguretat. Vull dir que ni li va posar res, ni ella es va posar res. Una cosa, escolta'm, tot a pelo, eh? Allà a pelo, vinga, que surti l'etxe per tot arreu, tu, escolta'm. I ara estava tota amoïnada perquè deia, i si he agafat aquestes malalties que s'agafen? Ara què he de fer jo? Doncs mira, l'altre dia vaig rebre un missatge del Sitges Link, del Gai Sitges Link, d'aquí de Sitges. Escolta'm, han lluitat molt aquesta gent per tenir la prova aquesta gratuïtament. Escolta'm, això t'ha d'interessar molt. Paraula clave, gratuïtament, nena, que la pela és la pela. I et fan la prova del SIDA i et fan la prova de la sífilis. Només mira, tu has d'anar allà. Tu demanes hora o demanes el que haguis de demanar, tu vas allà i et fan una punxadeta al ditet, et treu una miqueta de sang, et fan la prova i goita, saps si estàs bé? Si estàs com una poma, maca, eixerida, m'entens? Així és que no siguis tonta. A més, és gratis. Palabra que ens agrada molt als catalans. Gratis! Aquesta paraula per nosaltres és... És, vamos, tenim a la Verge per un serrat negre de demanar-li que tot sigui gratis, però no hi ha manera, aquí s'ha de pagar tot. Així és que ho sàpigues, a Gai Sitges Link et pots fer la prova, aquesta prova meravellosa del SIDA i de la sífilis. I no siguis marrana, posa protecció, nena, que això és el primer que has de fer. Apa, vagi bé.